Soc l'Àngel Montero, actualment soc el responsable dels espais de la Torre Vilapuig, de la UAB, i del manteniment i dels espais exteriors d'aquest edifici. Aquests espais estan situats en un entorn natural i va ser l'última residència del pintor paisatgista Joan Vilapuig. Una de les avantatges que té aquests espais de la Torre Vilapuig de la UAB és l'accessibilitat, on hi ha un espai d'aparcament, a 5 minuts tenim l'estació de Bellaterra i a 5 minuts la Vila Universitària, on hi ha la possibilitat d'allotjar-se a l'Hotel Campus de la UAB i a la Vila. Em considero una persona molt oberta, molt sociable, motivadora. Als assistents li ofereix una atenció personalitzada i de primera mà i se'ls dona resposta a les necessitats que puguin tenir en les seves reunions. El perfil d'assistents que fan servir aquests espais bàsicament són gent de l'autònoma i empreses externes, on fan des de reunions, workshops, celebracions, inicis i finals de grau, que de vegades van acompanyats de cafès i àpats. M'ocupo de l'obertura i el tancament dels espais i del control d'accés a l'edifici. Gestiono la disponibilitat i reserva dels espais de les sales. I faig tasques de suport logístic durant els esdeveniments celebrats a l'edifici. Volem donar servei als assistents perquè se sentin en un entorn fora de l'habitual i s'emportin una bona experiència dels espais UAB Campus. Aquest és un dels múltiples espais que podem trobar dins del campus de la UAB. Tenim espais grans com els auditoris de les facultats, aules, espais verds, teatre, cinema, restaurants, cafeteries. Aquests espais es poden fer servir per diferents tipus d'actes, des de reunions, congressos, cursos, rodatges i campus esportius. Treballo en coordinació amb la Direcció de Promoció UAB Campus i sovint ens reunim per comentar els actes que portem i les novetats en els diferents espais del campus. Treballar a la Torre Vilapuig em dona l'oportunitat de conèixer la gent d'una manera més propera. I com que m'agrada molt el tracte amb els clients, aquesta feina em permet realitzar-me professionalment.